visqui una experiència al voltant del vi. A Can Bonastre li oferim visites guiades a les nostres bodegues, acompanyades d'una degustació dels nostres vins. Després de la visita al celler, pot gaudir de la nostra cuina mediterrània i de mercat al nostre restaurant Trivia. Disposem de salons privats per casaments, comunions i aniversaris. Personalitzem la festa al seu gust. Si vol viure una experiència completa, allotgi's al nostre hotel i gaudeixi d'un spa únic amb vistes a Montserrat.